Jo crec que el més urgent és continuar construint el que és el model d'Altafulla. Nosaltres en aquests anys hem tirat endavant tota una sèrie d'idees, d'iniciatives que han de continuar, que l'hem donat la volta a Altafulla. I això és el més important per nosaltres, continuar en aquesta línia. I aquesta línia significa des de la vessant urbanística, social, però també la de l'autoestima. Jo sempre ho repeteixo moltes vegades. En un període de crisi, com el que hem passat, com el que estem passant, perquè encara no han notat els ciutadans del carrer la sortida de la crisi, el més important era que la gent tingués autoestima. Autoestima personal i autoestima com a poble. I això ha de continuar, perquè és l'única forma de, diguem, posar en exposició els valors d'Altafulla, que són molts, independentment de qui governi. És important que la gent se senti estimada. I això com es fa? Pues es fa amb la proximitat dels seus regidors i regidores, es fa amb una cosa tan senzilla que és saludar, o sigui, que la gent se senti important, que la gent pensi, ostres, l'alcalde em coneix i em saluda cada dia, i més igual que sigui d'origen magrebí, equatorià, de Catalunya profunda, sigui d'on sigui, tots són ciutadans i ciutadanes, perquè nosaltres hem de pensar que el salari diferit en una època de crisi és importantíssim. Aquells que volen, o aquells que diuen que el que s'ha de fer és rebaixar impostos i a sobre que només paguin els rics, el que estan és enganyant. Perquè finalment els impostos, sobretot els que beneficien, són a les capes populars i a les capes mitjanes. I per tant, el que hem de fer nosaltres és intentar universalitzar que tothom se senti responsable del seu poble, de lo que paga i que allò les reverteix també a nivell individual. Sempre han dit que durant el període de crisi la nostra intenció és no anar pujant el que es recaptava el 2011. I per tant, la gent, quan té que pagar els 4 mesos, perquè es pot pagar prorratejat, quan paga el rebut, que pensi, això, com a ciutadà, com a família, després, jo tinc una reversió de tot el que estic pagant, que tingui aquesta sensació de que sí, ostres, sí, estic pagant bastant, estic pagant molt, és un esforç, però després jo tinc tota una sèrie de coses que en altres poblacions no tinc. I per tant vol dir, no, la intenció no és pujar cap impost. Fins i tot podria ser retocar-los a la baixa, però sempre, sempre mantenint el nivell de qualitat que, des del meu punt de vista, és important que tingui Altafulla. Perquè si no estem parlant ja d'un altre poble, cadascú pot tindre un model, i aquest és el nostre model. Sí, nosaltres entenem la qualitat no tant per el model, o sigui, no tant per la capacitat econòmica del turista, sinó per la qualitat, vol dir la preservació de tot l'entorn. Nosaltres tenim un paisatge, una postal d'Altafulla que volem mantenir. Llavors, quan diem volem mantenir-la en totes les seves dimensions, no exclusivament, que també, lògicament, urbanísticament, sinó també de quina forma fem que quan tu, turista de fora, vens de Barcelona o vens de l'Ebre, o sigui, vens de Saragossa, vens de qualsevol lloc de la Conca de l'Ebre, o fins i tot vens de França o de sigui, quan vinguis aquí saps ja directament el que busques. I el que busques és un lloc de tranquil·litat, on familiarment, i sobretot això, el turisme familiar, familiarment tu et puguis trobar a gust, que no únicament tinguis la platja, que la tens, per suposat, sinó que tinguis activitats, que tinguis possibilitats de passejar en un entorn magnífic i que, a més, es cuidin les coses que van directament dirigides a la canalla, perquè per nosaltres la canalla és element fonamental. Jo crec que li faltaria més un fil conductor d'activitats, un fil conductor, un relat, que nosaltres tinguéssim un relat. Jo crec que hem fet moltes coses, algunes tenen relat, altres no. És difícil de combinar perquè, a més, tenim la sort de tindre una població amb desenes d'entitats, que cadascú vol fer la seva, i gràcies a això jo crec que Altafulla és el que és, o sigui, el teixit social d'Altafulla és tan enriquidor que difícilment el podem trobar en un altre poble, però això, o sigui, no podem tampoc tallar les ales a les entitats. Les entitats tenen ganes de fer coses i les han de fer, i per tant han de tindre el seu relat, però nosaltres com a municipi hem de tindre també el nostre relat de lo que volem que sigui les activitats culturals d'Altafulla. I llavors nosaltres jo crec que ens falta, i és el que d'aquí uns anys, o en poc temps espero que es desenvolupi, tant la vessant del cinema com la vessant del teatre. O sigui, una cosa com el Festival de Veus, però a nivell de teatre, sense voler competir amb els altres, que ja ho fan molt bé, etc. Però sí, nosaltres, un tema que jo crec que seria important seria desenvolupar totes aquestes arts escèniques que encara se fan moltes coses, però que encara falten la difusió i convertir-les en populars, el que dic jo, que la gent pugui anar. No, que no sigui un reducte d'elits. A veure, jo crec que el nostre poble en si mateix és un equipament.
O sigui, nosaltres el decorat ja el tenim. L'únic que hem de tenir és que el temps s'acompanyi. Per tant, no tenim cap problema quan estem parlant del maig fins a l'octubre, l'únic problema el tenim de l'octubre fins al maig. És evident que en els propers anys, governi qui governi, la Violeta s'ha de reformar i s'ha de buscar un espai polivalent, o sigui, quan la Violeta és el casal del poble. Després, sí, com tot apunta, finalment tindrem l'hospital, doncs si es fa una reforma, doncs jo crec que allà també pot haver-hi alguna sala polivalent que podria combinar-se amb totes aquestes coses, que podrien donar certa estabilitat a les actuacions, però jo sempre pensant en el que deia abans, sortir al carrer. Jo crec que la Generalitat no és que estigui en contra d'Altafulla, ni molt menys, ha ajudat en tot el que ha pogut, però el que passa és que està desapareguda. Durant 4 anys no ha tingut govern a Catalunya. Aquesta és la realitat. L'agradarà a la gent o no l'agradarà. En algunes coses hem tingut govern, però en això no hem tingut govern. La nostra posició, nosaltres som una organització molt transversal en això. De fet, jo alguna vegada ho he dit, nosaltres vam inventar Podemos fa 13 anys, fa 12 anys. Vam muntar un partit per guanyar unes eleccions, per donar un tomb a Altafulla. Lo vam aconseguir, l'hem aconseguit en molt poc temps. I que, a més, el que volia era ser el més àmplia possible dintre de l'espectre de l'esquerra. Aquest ventall, nosaltres jo crec que l'ocupem, fins i tot jo crec que ocupem sectors de Convergència i Unió. Per què? Perquè és centre-esquerra. Perquè la gent també té, la gent que vota Convergència i Unió també té motivacions socials, o d'Unió Democràtica, per suposat que sí, l'humanisme que porta el que és la tradició humanística d'Unió Democràtica, per suposat que sí. Per tant, nosaltres volíem aquest ampli ventall, i el tenim. Llavors, aquest ampli ventall representa tot. Perquè, clar, arriba a les autonòmiques i gent que vota Alternativa vota Esquerra Republicana, o vota la CUP, o vota el PSC, o vota Convergència i Unió. Per tant, nosaltres hem buscat la transversalitat, i en aquesta transversalitat és tan rica, és com Catalunya. Hi ha gent que està a favor de la independència, hi ha gent com jo que està a favor d'un estat propi, però si és possible confederar-se amb Espanya. Si és possible, perquè confederar-se és com un matrimoni, i l'altre ha d'estar d'acord. Jo crec que la fàbrica més gran d'independentistes de Catalunya ha estat el govern espanyol i el PSOE. Jo deia abans el salari diferit. Nosaltres, lògicament, com tots els municipis, i en això sí, sota l'aixopluc del Consell Comarcal, que és el que marca les normes i el que marca totes les directrius, cosa que em sembla perfecta, aquí sí la Generalitat funciona de forma indirecta, jo crec que això ja cobreix en una població com Altafulla. Nosaltres tenim tot un servei social que són potents, que ajuden aquelles famílies que estan passant un moment determinat molt, molt, molt greu, perquè hem de pensar això. O sigui, la pobresa no s'ha de, diguem, generar de forma estructural. O sigui, la gent no pot passar malament un període de temps en la seva vida, però hem de buscar la fórmula de que no sigui tota la seva vida i que no es reprodueixin les generacions i les famílies, que això, desgraciadament, en molts pobles, i també a Europa, està passant. Llavors, com fas això? Com fas això? El que has de fer, jo deia el tema del salari diferit, en el sentit de que nosaltres, com a administració, el que hem donat és totes les possibilitats perquè la gent agafi els recursos necessaris. Recursos necessaris, sobretot avui, és educació. No podem trobar-nos que la gent no tingui l'ESO. Hem de fer tot el possible perquè els nens i les nenes del nostre poble, quan dic poble és Altafulla, però també és tota Catalunya, tinguin les capacitacions econòmiques per entrar a treballar. És que si no, no podran entrar a treballar enlloc. Sí, evidentment. Si la veiem, el primer que vam fer, el que vam intentar, és amb els sobrans que podíem tenir de capítol 1, capítol 1 és el que es paga els salaris, intentar contractar més gent, perquè si nosaltres teníem... Si tenim una capacitat econòmica, la prioritat l'ha de marcar la política. I per mi la política en aquell moment era contractar gent. I potser era contractar gent per netejar carrers, simplement. Però simplement perquè la gent vegés que el seu poble, que la seva administració, estava fent coses per ell. Per tant, aquestes franges són les que l'administració tindria que buscar la fórmula. Per què? Perquè jo, que no se cronifiqui la pobresa, perquè finalment això es cronificarà i es passarà de pares a fills. Hi ha famílies a Catalunya, no a Espanya ni al Marroc, a Catalunya, que l'avi, el pare i el fill estan a l'atur. Això no pot ser, no pot ser, perquè aquesta gent finalment viurà al marge de nosaltres i tindrem un altre problema, un problema de convivència social, que és el de cohesió, que és el que sempre ha treballat Altafulla, i per això dic el tema de que la importància del salari diferit. El salari diferit és el que fa possible que aquesta gent que ho està passant malament, però no únicament a ells, tinguin la possibilitat de tindre accés a totes les coses que es fan en aquesta població.
A veure, Altafulla ens hem posicionat molt clarament. Nosaltres, el que deia abans del turisme, no ho traslladem exclusivament en paraules, sinó en fets. Diguem, no, nosaltres volem el turisme de qualitat. Vale. Què fas per al turisme de qualitat? Què he de deixar que passin tots els mercaderies durant tota la nit sense pantalles acústiques? No. Aquí a Altafulla. Recurs al contenciós. Recurs a l'Audiència Nacional. Recurs. Per què? Perquè no és que no vulgui el tren, no és que no vulgui el tercer fil, si sóc el primer defensor del tercer fil. Però el tercer fil ha de passar per on toca. Però també per aquí passen molts trens. Si això l'incrementem, vol dir que l'afectació a nivell de soroll és importantíssima. O busquem la possibilitat de que l'impacte sigui reduït, o finalment la gent... Avui acabo d'anar a veure un hotel que s'obrirà a final de maig. Un hotel de 4 estrelles estupendo, que crec, estic convençut, com els altres, que seran un èxit. Per tant, la infraestructura és fonamental. És fonamental per qualitat, però també la qualitat també la dona la possibilitat del desplaçament. Nosaltres, si perdem el tren, estem absolutament desconnectats. Això del tercer fil, nosaltres sí, en condicions, sí, en condicions. I de moment no tenim tercer fil. Aquesta és la realitat, Això dependerà del resultat electoral, evidentment. No ho sé, dependerà dels vots que tregui jo, o sigui, jo, la meva candidatura, dependrà dels vots que treguin ells. La situació i de sintonia ha estat bastant bona. Evidentment, sempre hi ha, lògicament, en totes les relacions humanes, hi ha sempre alguna espurna, no? Que s'alta alguna xispa, no? És normal, és normal. Però jo crec que el més important d'aquest equip de govern és que ha fet una feina molt important. Sobretot, ha donat estabilitat al poble. Un dels grans, jo crec que una de les grans bombes ha estat l'explosió de tot l'esport en Altafulla, en totes les seves variants. Perquè, a més, nosaltres el que hem intentat fer és donar suport a l'esport de base i, sobretot, el de l'escola. I nosaltres estem intentant traslladar que l'esport és una forma de vida i, per tant, Altafulla és esport. I l'esport és que la gent gran pugui sortir als camins, que hem fet 25 quilòmetres de camins per tot l'entorn senyalitzats en el que la gent pot gaudir del nostre espai. Això és esport, però els esports que els nens puguin, quan ara ve el bon temps, des de l'escola, com a extraescolar, puguin anar a fer vela. Però tenim campions de vela, que podrien estar en unes Olimpiades. Jo espero i desitjo que puguin estar en Rio. Tenim gent d'atletisme que té un nivell impressionant. A mi no arriba, o sí arriben, però tenen aquesta possibilitat. I en altres esports també. O sigui, tenim en tots els esports gent molt bona. Però per què tenim també gent bona? Jo estic convençut, lògicament, per les seves qualitats, que les reconeixem, les apreciem i les estimem moltíssim, i les donarem el suport i esperem que el 2017 aquesta gent es pugui representar, no únicament a tota Espanya o a tota Catalunya, sinó també a Altafulla, però sobretot perquè s'està formant una cultura de l'esport. Una cultura de l'esport que és fonamental, perquè l'esport és salut. O sigui, quan parlem de salut, podem parlar de sanitat, però també podem parlar de salut. La salut també comença per la voluntat de fer alguna cosa, d'activitat. L'activitat, la dieta i, lògicament, també l'esport físic fa que després tinguis un poble més sa i també més solidari. Altafulla no es pot aturar. Soc de la cultura de la bicicleta, no? Llavors, si deixes de pedalejar, caus. I això és un missatge que també llança la població. Nosaltres el tenim, que és mantenir i continuar aquest model de poble que jo crec que és fonamental que estigui en aquestes vessants. O sigui, entenent-lo com un lloc on la gent diu, ostres, quina qualitat de vida. O sigui, qualitat de vida. I la qualitat de vida s'ha de repartir. Vol dir que tant els que tenen molt com els que no tenen tant. Per tant, hem de buscar una societat cohesionada. Això és qualitat de vida, societat cohesionada, que a més és el que garanteix després la pròpia convivència. Nosaltres som 5.000 habitants. Però us puc assegurar, aquesta és la sensació que jo tinc, i crec que no és l'única, de que Altafulla té una repercussió i una potencialitat que no tenen poblacions de 30-40.000 habitants. Per tant, Altafulla és lideratge.